El cul no existeix. És la teva ment que crea el cul. Què diferencia el seu cul d'una palangana? Que en una palangana hi pots posar aigua, no? I quan veus una palangana als xinos també tens problemes. No, crec que no. Molt bé. Crec. Només ho creus. Ara comences a dir alguna cosa amb sinceritat. Que entri el cul? Sí. Va. Aquí cal ser sincer. Parlar amb el sentiment. Té molts problemes amb el sentiment. No l'entenc. L'home es preocupa per coses de merda i no és conscient que no hi ha res més bonic que el sentiment. Quin sentiment us porta aquí? La bondat. La ràbia. Em fa ràbia que em desitgi. La ràbia és bona. És una defensa d'aquest agressor sexual que no pensa res més que tocar-te les tetes. Oi que sí? La desitges encara, oi? A veure, jo tinc una parella, estic esperant un fill, ella també. Potser no ha sigut bona idea que vinguéssiu. Somies amb ella? Jo, últimament intento tenir somnis molt fluixos. La desitges? No. I tu què hi dius? Que sí. Bueno, ella què sap? Perdó. No, sí, té raó. Què faig? Tu quants anys tens? Si al teu costat algú es menja unes gambes de palamós, li robes el plat i te les menges? No. Si sents una mica de desig per la psicòloga, te l'has de follar. No, clar, no. I què faig, doncs? No com ho fas al restaurant per no tirar-te sobre el plat de les gambes. No sé. Continuo seient. Continua seient. Continuar seient? Exacte. Bé, doncs ja estem. Perdona, però i la meva ràbia? Ep, això és una altra cosa. Què fem? Continuar seient? No et facis el graciós. Mai. La ràbia creix, és un càncer. Treu-la. Clar que tens ràbia d'aquest violador. A veure, perdona, violador, és que jo només li vaig fer un petó i fa mesos d'això, Ella s'entrega. Cada teràpia que fas despulla. I tu comets la típica transferència de manual. Lamentable. Però la llengua cura. Per la saliva? Per la parla. Trauma que es diu, trauma que no viu. Carai, un rodolí. I què faig? M'he de sentir culpable? Mai! Gens! I què faig, doncs? A continuar seient. I ser sincer. Vols ser sincer? Sí, vull. Molt bé, perfecte. Doncs ara vindrà el meu company i podrà ser sincer. Com? No sé per què sóc aquí. No, per conèixer-nos una mica, per parlar... De felicitats, que esteu esperant un fill. Jo també. És molt bona terapeuta, ella, Bueno, dit això, jo hauria de marxar. Però això és casa teva. Bueno, doncs, si voleu marxar, vosaltres... Potser vols ser una mica més sincer? No, ja està bé, ja. Jo crec que sí. No crec que calgui. Sí que cal. La sinceritat és un tresor. Vols aquest tresor? Sí que el vols. Ell ja ho sap. El què, sap? Que te la faries. Que t'hi vas tirar a sobre com un sàtir, que només pensaves en penetrar-la. Però ara ja no, No, jo ara la veig i veig una palangana. Perdó.
Perdona'm, sisplau. Perdó? Però quants anys tens? Tu creus que has de demanar perdó? No sé, no. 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 Però jo et perdono. Ah, no es pot demanar perdó, però es pot perdonar? El fet que la desitgessis em va anar molt bé. Em va fer sentir gelós. I vaig descobrir una manera de col·locar-me davant del sexe diferent. Més animal. I alhora sensorial, saps? Com espiritual i bèl·lica. Fantàstic. T'estic profundament agraït, de veritat. O sigui que ja ho sabia? Heu estat jugant amb mi, no? Que m'heu volgut humiliar? O... No. Aquesta és la teva teràpia. D'encarar-te a la sinceritat. I la vostra sinceritat? Nosaltres no necessitem aquesta teràpia. Ah, no, ja, perquè vosaltres esteu curats de tot, no? Per la llengua. No, felicitats, de No, veritat. nosaltres som els més malalts. Per això som terapeutes. Ah, tu també ets terapeuta? Sí. Tu com et sents, amor? No sé, encara sento una miqueta de ràbia. Bueno, no passa res, no cal arreglar-ho tot de cops, no siguem tan exigents. Jo crec que ja ho tindríem, això, No, ara vindrà la teva companya i podràs ser sincer amb ella. Com? T'anirà bé, ets molt valent. No, a veure, no, la sinceritat no existeix, La sinceritat és una merda, vull dir, ara crec això, ara crec allò... Estem rossant el curs i tant de sinceritat. Siguem homes, no? Exacte, siguem homes. Siguem homes! Sí. Em cau bé aquest tio, Té humor. L'home nou ja no té por de ser cursi. És la força de lo cursi. Saps què és això? No. Sí que ho saps. Sí que ho saps. Hola. I jo sóc en Tino, sóc la seva parella. És que estava al vàter, Com? fent pipí. Ah. Perdó, m'he pres aquesta llibertat. Ah, no passa res. Que guapa. Ets molt guapa. Doncs estem aquí perquè ell ha decidit ser sincer i nosaltres hem vingut a ajudar-lo. Ah, doncs sigues sincer, si vols. Ja ho sap, no? M'esteu fent altra vegada la broma aquesta de la sinceritat, de la conxorxa aquesta. No. Potser li vols dir alguna cosa. No? No? Sí, oi? Sí. No sé, ens coneixem de fa temps, no? Ah, sí. I que em caus bé. Ah, gràcies. Tu també. Desitja la meva nòvia. Se la vol follar. Voldria posar-la aquí sobre i penetrar-la. Ah, ho diu de veritat? Perdó. Pensava que ho havia acceptat, però... sento ràbia. Et pagaria. Però deixaré que em peguis tu. Para l'altra galta. No he entès molt bé per què, però hi ha d'haver alguna cosa per aquí. Pega'm. No, estàs malalt. Sí. Arregla'm. Ara, crec que això s'està desorganitzant una mica. Home, fa estona que s'està desorganitzant. A veure, sisplau, parem un moment, sisplau. A veure, Martínez, jo t'estimo molt. Em vaig tirar sobre seu fa temps, li vaig fer un petó, però no té cap importància. Estem en un altre punt, estàs esperant un fill. T'estimo. No ho sé, per això no volia tornar a la teràpia. Ja ho sabia. Ja ho vaig notar. Però ara et veig diferent. Em sembla com que m'estimes més. No? A tots ens passen coses. Jo també estic viva. Jo també vull ser sincera. A mi m'han passat coses. Para. No ho vull saber, no. És que jo no crec en la sinceritat, no. Ho trobo cursi, tot això. Ah, que bé, no? Doncs ja ho tenim. Ha anat bé, no? La llengua cura. Sí. Podem parlar un moment tu i jo sols? Si em mires ara, què veus? Res. Una professional. Sento un efecte, però neutre. La ràbia que jo sentia és
És perquè jo també t'he desitjat. Hauríem pogut viure una vida tu i jo junts. No. Sí, ara me n'adono. Home, perdona, però és com el P3 dels terapeutes, no? Saber si desitges o no un client. Jo no em conec. Jo no sé el que sento. Tinc una ratlla entre el que sento i el que penso. M'ajudes? Que sí m'ajudes? Sí, t'ajudo. Com t'ajudo? Què faig? Et dono plaer, per exemple? Et faig un petó? Creus que em pot anar bé? Sí, et faig un petó. Sí. Perdoneu, és que hi ha un senyor que diu que és el supervisor. Jo és que me n'he d'anar. Hola. Ja sé que era la ràbia que tenia. Perdoneu. És que ella ha de marxar. Millor que us deixem sols, No. Millor un tancament global. Què era la ràbia? No, la ràbia era culpa meva. Jo vaig començar tot això, però ara ja està. La ràbia era la falta de sinceritat amb mi mateixa. La terapeuta fent teràpia? Vols dir que es pot? Bueno, què passa, que els perruquers no s'han de tallar els cabells o què? No, s'ho fan ells mateixos. I per darrere? Quina és aquesta sinceritat? Disculpeu. És que ella ha de marxar. No. Bé, sí, que me'n vaig, perquè s'estava posant interessant. Adéu. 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 La cosa és que jo connecto massa amb el client. M'implico sentimentalment. El desitjo. Creus que el desitges. Això t'ha fet creure. Quin manipulador. Exacte. No m'estranya que siguis tan infeliç. Et mereixes tots els mals que tens. T'estan fent un home. I quina solució hi veieu? Continuar seient? Sincers, però seient. Com no moure's? Fantàstic. Et trobo molt millorat. Seure, però si és el que faig. Jo puc continuar fent teràpia algú que desitjo? Doncs clar, jo te'n faig i també et desitjo. De fa temps. No t'ho havia dit.